Marc és una poetry star, és el poeta més llegit. Des de ben prompte, des dels anys 70, era un nom que sonava de la nous autors, nova poesia. Com a obra, l'haver fet aquesta aposta sincera i radical en la defensa de la nostra literatura, la nostra llengua i la nostra manera d'interpretar el món. Això ha fet que la seva poesia avui en dia siga referent, tant per a la gent de la seva generació com per a tota la gent que ha vingut després. Un símbol del que este país vol ser. És la generació dels 70 que fa aquesta ruptura amb estètiques, modes, i Marc participa del moviment, però la seva escritura li dona sempre un sentit humà i buscant el missatge, no? Més que la forma. Tenia un fort contingut existencial i després va anar entrant en un fort intimisme col·lectiu. És un poeta que treballa molt els textos, dona el màxim que ell considera que pot donar, i després compromès perquè és una poètica compromesa amb tot allò que l'envolta individualment i col·lectivament. Com a aportacions és el seu suport al desenvolupament dels escriptors, l'aparició d'autors, fomentant plataformes, revistes, lectures, tertúlies. Donar llum, donar veu a la jove poesia i a la jove literatura que en aquell moment estava ja amb força. Apostar per espais molt diferents, siguen revistes, siguen projectes editorials, i sobretot creant espais on la poesia siga un referent. Precisament amb la poesia per a nanos, Marc el que fa és treballar molt el ritme, la rima, i això fa que jo crec que també es torna en un benefici per a la seva poesia per a adults, però no diferencia, i això és important, no? Marc tracta els mateixos temes a la poesia infantil i juvenil que tracta a la poesia per a adults, és a dir, ell no defuig cap tema perquè siga incòmode, no? Que amb el pas del temps ha fet que aquelles criatures que llegien Marganell quan eren infants ara siguen lectors adults capaços d'entrar a fons en la poètica de Marganell. Sempre ens ha acollit a sa casa, ens ha llegit, ens ha donat consells, ens ha ajudat a fer activitats, a no defallir. Vam estar prop de 20 anys dinant totes les setmanes amb un grup de poetes. Era pràcticament com un taller de vida, però relacionat amb la literatura. Fa 50 anys que ens coneguem, i jo sempre l'he vist com el meu amic germà menut. Jo me l'estimo molt i suposo que tot el món que el coneix se l'estima molt.